s'ha afrontat la setmana després un partit que entenc que se va acabar molt de ràbia per molts de motius, però no sé si també ha suposat aquest punt de confiança de que l'equip ha crescut. Bueno, és veritat que diumenge vàrem acabar molt, molt fotuts perquè és una situació incontrolable per nosaltres. Vàrem fer, no és que cregui, és que estic segur que vàrem fer tot per guanyar. Era un partit que hagués estat molt important per tots, per els tres punts, perquè bueno, aquell punt de partida que trobàvem que havíem fet innovància ens pues, donava aquesta confiança per seguir millorant i bueno, el partit que se va donar va ser 100% per guanyar-lo, però per jo són dos errors arbitrals, perquè són errors si miram el reglament, i la setmana pues, l'hem afrontat pues, amb tota la confiança de que guanyarem diumenge, amb tota la confiança i preparant molt bé aquest partit perquè ve un rival molt dur i l'afrontam per guanyar. En què pensa que l'equip ha millorat aquestes, o sobretot mirant el darrer partit, en què ha crescut? Bueno, mira, la millora, nosaltres veiem molt de punt de millora, encara pues, mos queda bastant per millorar, duim pues, tres setmanes i mitja, que al final el temps passa però no tens temps real per treballar tot el que voldries, però jo veig un equip molt responsabilitat, veig un equip que tots van a lo mateix, que saben certament el que volem i que a partir d'aquí pues, han crescut com a equip. Tres darrers gols que m'han encaixat han estat amb estratègia, dia de Morevieta, dia dos penaltis d'Intercity. Per tant, una de les coses que volíem millorar, a pesar que és veritat que te fan dos gols dins d'Intercity, però te fan de dos penals, no és que siguin de dues jugades que te superen. No sé si el que jo dic que ha millorat amb això, pues, la gent vol dir, bueno, però m'ho van fer dos gols dins Intercity, dos penaltis, tal. Bueno, al final crec que estan molt ben defensats les dues seccions i acaben d'una manera que nosaltres no podem fer res, òbviament no depèn de nosaltres. Però no m'ho podem aturar amb això, ni saps, ni lamentar-me si no hagués passat. Pensàvem en diumenge en intentar recuperar tota la gent mentalment i físicament per aquest partit i bueno, sortirem a per totes. Dijo Goldman esta semana en redes que él cree que si cuando el equipo gane un partido ganará dos, tres, cuatro seguidos. Al final, te pregunto, no sé si al margen de sistemas de juego, forma de jugar, etcétera, al final esa es la clave, ¿no? Ganar un partido que suponga como ese chip, ese cambio de chip mental para que el equipo afronte lo que viene de una manera distinta, ¿no? Sí. A ver, yo entiendo los comentarios del Presi porque es lo que nos gustaría a todos, ganar uno no, dos, tres, cuatro, pero siempre hay el primero. Y el primero, pues, nos está costando por equis motivos, por no ser solventes en fase defensiva, por no marcar dentro de Numancia, por no finiquitar el partido que lo tuvimos dentro de Intercity para dejarlo sentenciado. Bueno, detalles que al final no te dejan ganar y que, lo repito, creo que en cada rueda de prensa, al final del fútbol profesional, son resultados y el domingo todos los que estamos aquí esperamos que sea el primero pero para que venga el segundo tiene que venir el primero y eso no podemos pasar por delante y ganar a Osasuna. Y un rival complicado, ¿no? Porque es verdad que está teniendo... Uno mira los resultados, un 2023 algo irregular, pero viene de ganar a la reunión, entonces va a ser también un partido complicado. Sí, sí. A ver, en esta categoría todos los partidos son muy complicados, porque al final todos los equipos tienen sus objetivos, tienen... El Osasuna es un equipo que es un tipo pues parecido a Morevieta, con jugadores muy físicos, pero con jugadores jóvenes que... También tiran de jugadores no tan jóvenes que están en la plantilla para darle ese punto de,
de veteranía para porque es una categoría muy complicada y seguramente va a ser un partido muy duro y que nos va a costar ganar como todos los partidos, porque todo el mundo al final viene aquí a lo mismo. Pero yo estoy confiadísimo de la mejora que tenemos, de la mentalidad de los chicos, que hemos dejado un poquito atrás esa losa que llevábamos. Pero claro, al final, cuando acabe el partido, pues ya sabremos si son 3 puntos, pues será una alegría para todos porque se lo merecen. Y la afición, intuido, volverá a ser importante ahora que vienen 2 partidos importantes en casa, ¿no? El llamamiento a la afición, imagino que también será un punto clave. Sí, yo desde el primer día que llegué aquí dije que sin la afición es inviable y lo sigo pensando. Yo espero que haya una buena entrada, no lo sé si hay movimiento para atraer gente, pero al final el Balearico, cuando tú pagas un carnet o eres socio, eres simpatizante, que compras entradas, quieres ver cada domingo a tu equipo y quieres ver que el equipo se lo deja todo. Y nosotros estamos en esa, pues no sé cómo decirte, que necesitamos que transmitir, que el equipo transmita algo. Y bueno, si transmitimos, los resultados al final llegan, 100%. ¿Pensas que ha faltat unes partits a casa, un poc de fiesta? Això, transmetre, que sigui recíproc, que l'equip arribar a Sagrada i també Sagrada, enganxar-se, que falta aquest puntet encara, que tal vegada pels resultats i a més, que se creï aquí una atmosfera millor, una ambient millor. Bueno, jo és que te puc xerrar del partit de la Morevieta, és l'únic partit que jo he jugat aquí, va haver una gran entrada, però la situació mental d'aquest equip al final se reflexa en els aficionats, saps? Qualsevol cop dur durant el partit, pues ja, òbviament, després de tenir tant de cop durs aquesta temporada, pues ja entrem en aquest bucle de que ja estem en el mateix, ja tal, i a lo millor sí que l'equip necessita aquests recols, sobretot en aquest moment dolents, saps? Però en el final nosaltres no estem dins escapat de cada un i pues, la seva actitud no la podem controlar, jo, saps? M'agradaria que els meus jugadors s'ho deixin tot, que l'aficionat estigui orgullós del jugador perquè s'ho deixa tot, que surt allà i com varen dir des del principi, saps, mossegar, intentar deixar, i en el final això, futbol i els resultats, perquè nosaltres necessitem guanyar, no, ningú te garantitza que guanyem diumenge, però hem de fer tot perquè s'adoni el resultat de guanyar, i nosaltres ho hem de deixar tot perquè sigui això. Part del Xisto Jiménez, sempre que ja ha començat a entrar en l'equip, ja pot entrar. Bueno, en Xisco ahir va fer una part amb nosaltres, avui sí que ha estat un entreno pues, amb menys intensitat i no havia pues, su contra un, no havia duels i en Xisco s'ha pogut incorporar en això. Crec que podrà entrar dins convocatori, després ja veurem si està per jugar algo. I després de lo que tenim a l'infermeria, bueno, Òscar, que té una tendinitis en el genoll, i jo crec que a partir de la setmana que ve també podrem tirar d'ell, i de l'altre, bueno, jo sé Jaume fora, Forniers, que no sé fins quan, i en Pastrana, que evoluciona molt bé, però és una lesió que du el seu temps de recuperació, i bueno, ojalà, jo voldria que diumenge se tinguessin tots, perquè els necessitàvem a tots, però anem un poc amb peu de plom perquè no podem, saps, ara ficar en Xisco allà i que torni a caure, i ja sí que seria, bueno, pues, molt dolent per nosaltres.